Hola a totes i a tots. Avui us convidem a escoltar el conte solidari amb nosaltres. Amb alguns de vosaltres sí que ens vam veure a la Biblioteca Xavier Amorós, però malauradament no vam poder llegir el conte del Grúfal a la Biblioteca Peranguera. Així doncs que avui hem decidit que ho farem d'una manera diferent i que vosaltres des de casa podeu escoltar el nostre conte. Com ja us he dit, serà el Grúfal i si esteu preparats comencem a llegir-lo. I us el llegiré jo, que sóc la Marta, i el Xavier, que està aquí al meu costat. Comencem. Molt bé, bon dia. Va, comencem. Un ratolí anava pel bosc a passejar. El va veure la guineu, buscava menjar. On vas tan sol, ratolí pelut i bru? Vine al meu cau de terra, que vull dinar amb tu. Ets terriblement amable, li va dir el ratolí, però he quedat amb un grúfal i no podré venir. Un grúfal. Quina mena d'animal és aquest? Un grúfal és un grúfal i tothom sap com és. Té uns terribles ullals, unes urpes mortals i una boca ferotge amb les dents com punyals. I on us heu de trobar? En aquesta roca humida, i el seu plat preferit és la guineu rostida. Guineu rostida, dius? Adéu, doncs, ratolí. Va córrer a amagar-se al seu cau sota el pi. Quina guineu tan ximpleta! Suavent han passat. Aquest terrible grúfal sóc jo qui l'ha inventat. El ratolí no es cansava de voltar i passejar. El va veure el mussol, que buscava menjar. On vas tan sol, ratolí pelut i bru? Vine al meu niu de l'arbre, que vull berenar amb tu. Ets immensament amable, li va dir el ratolí, però he quedat amb un grúfal i no podré venir. Un grúfal? Quina mena d'animal és aquest? Un grúfal és un grúfal i tothom sap com és. Té els genolls bunyeguts, els dits dels peus peluts i un gra verd verinós en el nas boterut. I on us heu de trobar? En aquest rierol, i el seu plat preferit és gelat de mussol. Gelat de mussol, dius? Adéu, doncs, ratolí. Va volar a amagar-se al seu niu dalt del pi. Quin mussol tan ximplet! Suavent han passat. Aquest terrible grúfal sóc jo qui l'ha inventat. El ratolí no es cansava de voltar i passejar. El va veure la serp, que buscava menjar. On vas tan sol, ratolí pelut i bru? Vine al meu cau dels troncs, que voldré sopar amb tu. Ets d'allò més amable, li va dir el ratolí, però he quedat amb un grúfal i no podré venir. Un grúfal? Quina mena d'animal és aquest? Un grúfal és un grúfal i tothom sap com és. Té els ulls color de foc, llengua negra carbó i tot de punxes morades que li surten del llop. I on us heu de trobar? Precisament aquí, al costat de la bassa, i el seu plat preferit és la serp amb carabassa. Serp amb carbassa, dius? Adéu, doncs, ratolí. I es va afanyar a amagar-se entre uns troncs de pi. Quina serp tan ximpleta! Suavent han passat. Aquest terrible grúfal sóc jo qui l'ha inventat. Però què és aquesta bèstia amb terribles ullals, unes urpes mortals i una boca ferotge amb les dents com punyals? Té els genolls bunyeguts, els dits dels peus peluts i un gra verd verinós en el nas boterut, els ulls de color de foc, llengua negra carbó i tot de punxes morades que li surten del llom. És un grúfal! Oh, no! El meu plat preferit, va dir el grúfal content. Serà d'allò més bo, amb un panet cruixent. No diguis que sóc bo, que tu no saps com sóc. Si vens amb mi, veuràs que tothom em té por.
D'acord, va dir el Grúfol. Camina tu al davant. Jo et seguiré i veurem si m'ho pots demostrar. Van anar caminant fins que el Grúfol va dir: alguna cosa xiula a la vora del camí. Mira, si és la serp, va exclamar el ratolí. La serp va mirar el Grúfol i va voler fugir. No em puc quedar amb vosaltres. Ara me n'he d'anar. I va desaparèixer entre els troncs del costat. Ho has vist? Va dir el ratolí. Ha fugit, la malvada. Increïble, va dir el Grúfol. L'has fet fugir espantada. Van seguir caminant fins que el Grúfol va dir: alguna cosa vola a les branques del pi. Mira, si és el mussol, va exclamar el ratolí. El mussol va mirar el Grúfol i va voler fugir. No em puc quedar amb vosaltres, ara me n'he d'anar. I es va perdre de vista entre l'espès fullam. Ho has vist? Va dir el ratolí. Ha estat vist i no vist. Sorprenent, va dir el Grúfol. Tu l'has fet fugir. Van seguir caminant fins que el Grúfol va dir: sento passos que venen corrent pel camí. Mira, si és la guineu, va exclamar el ratolí. La guineu va mirar el Grúfol i va voler fugir. No em puc quedar amb vosaltres, ara me n'he d'anar. El cau de sota el pi s'hi va ficar de cap. T'has convençut ja, Grúfol, que tots tenen por de mi? Has vist que quan em veuen tots volen fugir. I ara mira, tinc gana, la panxa em fa soroll i el meu plat preferit és grúfol amb fonoll. Amb fonoll, va dir el Grúfol, no em quedaré a sopar. I sense esperar més, espantat, va marxar. El ratolí al bosc tranquil es va quedar. Va trobar una nou i ja tenia sopar. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, aquest conte Acabat. acabat.